Hola, què tal? Ens trobem en un espai molt gran. Aquí és la central de Vic i tenen cabuda entitats com la penya barcelonista Plana de Vic. També hi ha els Segals d'Osona, que aquí és on fan els seus entrenaments i on practiquen per fer doncs, la seva activitat. I també s'hi troba Òmnium Cultural. Aquesta entitat precisament fa 50 anys i per aquest motiu ens trobem aquí. I ens trobem aquí amb una persona que ha estat vinculada més de 25 anys a l'entitat, ha estat president i, per tant, també l'hem volgut que estigués aquí amb nosaltres perquè està molt vinculat a la nostra marca, a TVO, TV Osona. Ell és en Jaume Ortiz. Com estem, Jaume? Bé, gràcies per la presentació. Bé, és evident que 50 anys, tot i que no sembla gaire res, són molts anys. Són molts anys. És mig segle. Mig segle. Per tant, mig segle del qual m'he passat 25 anys a Òmnium, treballant per Òmnium. M'imagino que vas veure néixer, evidentment. No, no vas veure néixer. No, no sóc de la primera junta. Òmnium es funda el 71, que hauria de ser l'any passat, s'havia de començar la celebració, i jo entro el 73, que entro en la segona tongada que hi ha eleccions per cobrir càrrecs. Diguem, el primer devia ser l'Armand Quintana? No, l'Anicet Altés. Ah, sí, és veritat, l'Anicet Altés, i després va venir l'Armand Quintana. L'Armand Quintana, en Pere Ferrés... Sí, jo ja vaig ser amb l'Anicet Altés. Ja va rascar la junta. Una part de càrrecs es renovava cada dos anys. I al cap de dos anys, el 73, és quan entro jo. Entro de tresorer, jo. M'hi fa entrar en Casals, que en Casals que havia estat diputat, en Casals, Guiu, que era secretari. I faig de tresorer del 73 o 80, pràcticament, el 79. Després en Jaume hi va entrar en Josep Romeu, en Lluís Caselles, en Jeroni Vinyet, en David Colomer i fins a l'actual president, que és l'Alfred Verdaguer. L'entitat va néixer en una època que no era gens fàcil, m'imagino. L'entitat nacionalment encara menys, perquè va néixer el 61. Correcte. El 63 el governador civil la va fer tancar. I, diguem, els franquistes la van fer tancar. Tampoc s'entén massa com li havien donat els permisos. Vol dir que els cinc personatges que van fundar l'Òmnium se'n van sortir bé, però el 63 ja no van poder enredar a ningú. I no es torna a l'activitat fins al 67. Aleshores, la delegació de Vic es comença a demanar el 69, que el 70 ja hi ha la delegació de Terrassa i la de Vic és la segona, el 71. Justament em sembla que és el febrer o març del 71. Facilitats poques. M'imagino. Cap, ni una. Vigilant, a més a més. Amb una vocació important de país. Totalment. Era diguem-ne, el patriotisme posat al servei d'una entitat per mirar a veure si tombàvem una mica el clima que ens havia portat a la dictadura. Es havia de picar molta pedra, fins i tot barrinar molta pedra, barrinar, no? Sí, la paraula és barrinar. Van barrinar molta, eh? Què recordes d'aquests primers anys? Home, diverses coses. Primerament, la introducció de la llengua a les escoles. Això era l'objectiu bàsic de l'entitat. Però això també ho deia barrinar molt, eh? Perquè les visites van ser innombrables. Era barrinar pedra contínuament. Algunes escoles no, però la gran majoria d'escoles sí, va costar bastant. Era fer moltes visites, convèncer. I la part diguem-ne més interessant va ser el fet de crear professors, perquè esclar, no hi havia professors tampoc. Podíem anar a oferir classes de català, però esclar, havies d'oferir qui ho es donés i que en sapigués. I aleshores Òmnium va treballar molt en aquest sentit. Nosaltres vam organitzar exàmens de català, cursets i exàmens de català. Van sortir bastants professors i eficaços. Les escoles van quedar molt contentes. Se'ns va fer ara, una bona feina. Ara això vol dir un treball, no, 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 és,
no és estar en una entitat que pot tenir els seus problemes, però que són problemes més plàcids. Ja, perquè s'havia de lluitar contra moltes coses, contra moltes situacions. Lluitàvem contra el poder. I contra el poder, que aquest era el principal... Jo sempre dic que les autoritats eren autoritats autoritàries. I aquí sí que val la redundància. Sí, sí, aquí totalment, no? Absolutament. Però us en van anar sortint. Sí, home. S'ha de dir que, astutament, el primer president de l'entitat, de la delegació, va ser l'Anicet Altés. I això va ser pensat per una part de la gent fundadora de la delegació, concretament en Joaquim Muñoz i en Casals, van dir, posem-hi un ginecòleg que com a mínim tindrem a les dones o les senyores de les autoritats més o menys al nostre favor. Perquè pensem que, em sembla que Vic només hi havia de ginecòleg el doctor Altés en aquell moment. En aquell moment el doctor Altés era tot una... Era una institució. Era una institució. Era difícil tocar Altés des de bastants punts de vista. I aquesta va ser una jugada... Diguem que va facilitar una mica el naixement, sí, això? Sí, absolutament. Totalment. Home, diguem, les autoritats davant de l'Altés van callar. Van dir, jo crec que van pensar, deixem-nos fer. Potser pensant que acabaria... Com, no pateixis, que aquests ja se'n cansaran. Ja se'n cansaran, no? És molt probable. No ens en vam cansar. No ens en vau cansar, eh? No. Diríem que això que estaves dient ara de les escoles dona la sensació, amb tot el que està passant i amb tots aquests tants percents que ens hi posa el govern espanyol, tornem enrere en aquest sentit? Sí, clar, vull dir, en certa manera sí. I és tornar a picar pedra a les escoles, gairebé. Sí, el que passa, home, no. Però és diferent ara, és evidentment no, que sí, saps, eh? No es pot fer la comparació. No, evidentment. Penso que l'ensenyament era tot en espanyol, eh? Clar, és que era molt diferent. Tot. Sí, ara... No, nosaltres vam fer la introducció de la llengua catalana, de la signatura. Vam aconseguir tot arreu, a tota la comarca, però... Després va venir, quan la Generalitat agafa la Conselleria d'Educació, té el poder d'Educació, després va venir l'ensenyament en català. En aquest sentit sí que es tira enrere, doncs, esclar. Clar. No? Ni que fos un 10%, sí, es tira enrere, ni un 5. Sí. És evident. Com ho estàs veient, tu, tot plegat? Malament. Ens podem trobar d'aquí 3 anys que diguin que els 50. Que vagin retallant, no? I tant. Que vagin retallant... Ho fan els jutges, ara. No fa pas. Això és producte, naturalment, de la repressió. És producte del 155, és evident. De la repressió de l'estat espanyol, de l'estat en conjunt, eh? Dels que manen a l'estat espanyol. Ho han deixat a mans dels jutges. Aleshores, és perillosíssim. L'educació ha d'estar a mans dels que en tenen educació, a mans dels jutges. Cada escola, si cada escola ha fet un programa lingüístic i la llengua vehicular, i la llengua normal és el català, per què el 25? Sí, no té, no, això, no té cap lògica. Això té, sí, té la lògica, bueno, té la lògica de la força, i la venjança d'haver perdut l'1 d'octubre. Evidentment. Parlo clar, eh? Sí, no. Més ja, clar... És que quan ens podem trobar d'aquí un any que els jutges diguin el 50%. Sí. I naturalment s'ha de complir. Acatar-ho. S'haurà d'acatar. Com dèiem al principi, en Jaume, a més d'haver estat president d'Òmnium Cultural i haver format part de moltes juntes, també va ser una de les persones que va contribuir en gran manera que TV Osona, TVO, naixés. Sí. I gràcies a vosaltres hi vàrem estar durant bastants anys, sí. Sent la televisió referent de la nostra comarca. Jo era president, per això vaig tenir l'honor d'inaugurar-la. Tu devies inaugurar els estudis a la carretera de la Guixa. A la carretera de la Guixa, els estudis a Can Bracs. A Can Bracs, sí, clar. Recordo que era un final d'octubre, no sabria dir l'any, el 88 o el 89. Em sembla que era el 88. 88, pot ser el 88. Va ser un dia al vespre. 88, sí. Vam fer una inauguració, diguem-ne, relativament solemne. S'ho valia, eh? Això s'havia preparat. Els artífecs d'això, bàsicament, els artífecs de veritat, la idea és dels germans Comeres. Sí.
en Pep Miquel i en Miquel. En Pep i en Miquel. Comencen l'experiència a Roda. Sí, i tant. Ja tenien el recolzament d'Òmnium. Sí. Jo ja vaig fer la inauguració de la, TVO de Roda. Sí, sí, jo hi era. Tu hi devies ser. Sí, sí, i aleshores, al cap d'un quant temps, és quan... Quan ens traslladem a Vic, per, esclar, per dimensió, per la dimensió que es podia donar. Modestament, jo diria que va ser un èxit. A més, vull dir, també va néixer en una època doncs, que va contribuir moltíssim amb el tema de la cultura, I de tant, la llengua, de tot plegat, perquè a més sempre va estar envoltada de gent que s'ho prenien amb molta estimació, ens ho preníem amb molta estimació. Sí, evidentment. Clar, és una televisió de cultura, entreteniment, el que calgui, però de cultura. Jo recordo quan començava un concurs que es deia A Tope. Sí, si no tant, recordo, A Tope. Si no Tope al·lucinant. Si no, Tope al·lucinant, exacte. Tope al·lucinant. Si no recordo malament, que va ser un èxit esclatant. És evident que sense el recolzament d'Òmnium no hagués nascut. Probablement no. Hi havia moltes dificultats. Va existir durant molts anys el tema de la il·legalitat. Il·legalitat. Diguem clar, era il·legal. Il·legal. Diguem claríssim. Però, esclar, amb el paraigua d'Òmnium, ningú es va atrevir, tampoc. Tampoc. Ningú es va atrevir a venir allà i tancar-nos. No va passar mai res, al contrari. Va canviar els estudis, van passar a casa del carrer Martí Genís. Correcte. I tu, jo diria que la programació es va eixamplar i va ser, repeteixo, em sembla que va ser una televisió d'èxit. Sí, sí, televisió, tant. Una televisió amb un fons cultural important. Que és important. Que és, reflectia bastant el que és la nostra psicologia i la nostra... O també el nostre tarannà cultural. No, hi va haver les èpoques en què hi havia el Josep Romeu i la Carme Rubió, que el nivell d'escriptors i escriptores i poetes i músics que van passar per TVO era brutal. El millor del país. El millor del país, el millor del país va passar per la TVO. Sí, senyor, sí. Segur. Per tant, alegria, la TVO, alegria. Molt bé. Deixa'm que una petita anècdota. Oh, i tant. I acabem. Vam inaugurar l'octubre. El dia de Nadal del 1988, el dia de Nadal, a la tarda, rebo, jo encara era president, encara no era president en Romeu, rebo una notícia que ens han robat el repetidor de Collsuspina. Sí, senyor. Sí, senyor. L'endemà començava el Saló de la Infància, que teníem un contracte amb l'Ajuntament. Correcte. Que patrocinava. Sí, sí, sí. L'endemà era festa, Sant Esteve. Sí. Vam fer un gabinet de crisi a la tarda de Nadal i vam arribar al vespre amb en Joaquim Muñoz, va venir a la reunió, perquè nosaltres dèiem l'única solució que tenim és anar a comprar el repetidor a Saragossa, que a Saragossa treballen. Sí. Havíem pensat en Perpinyà, però en Joaquim Muñoz anem a Saragossa. També en honor de Muñoz haig de dir que el va pagar ell, perquè valia diners. És veritat. L'endemà, en punt, s'inaugurava el Saló de la Infància amb la TVO posada. I el repetidor en el seu lloc. I prou. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Jaume, felicitats per la feina que heu fet durant tots aquests 25 anys que hi has estat tu i t'ha permès que hi hagi aquesta continuïtat i que tota la gent que aquests darrers anys també estan al capdavant, doncs també estan fent una feina extraordinària. Moltes gràcies. Dijous fem la festa pública. Correcte. A l'Atlanti de 8:45 del vespre. I deixa'm dir l'última cosa. Vam començar 120 socis l'any 71, som 7.300. Això demostra la feina. Com diu el Jaume, aquest dijous hi ha l'acte central, l'acte important d'aquests 50 anys d'Òmnium Cultural, amb aquest espectacle Qui planta, canta. Un espectacle doncs, on es parla de cultura, de llengua, de cohesió i, com no pot ser d'una altra manera, de país. Nosaltres ho deixem aquí, tornarem amb un altre convidat convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.